Segur que més d'un cop ens hem preguntat per què ningú pot agafar i copiar sense més el disseny d'un iPhone o el logotip de Coca-Cola, oi? Doncs bé, la resposta és la propietat industrial. És el sistema legal que protegeix les idees i les converteix en actius supervaliosos. Avui, precisament, veurem com funciona tot aquest entramat. La pregunta és directa, però la resposta és, de fet, la base de gairebé tota la innovació moderna. Com ens assegurem que tot l'esforç, tot el temps i tota la inversió que hi ha darrere d'una idea brillant no acabi sent copiat per qualsevol? Per entendre la solució, crec que el primer pas és entendre bé quin és el problema de fons. I el cor del problema, al final, és una qüestió bastant simple de costos i beneficis. Anem a veure per què, sense cap mena de protecció legal, la innovació senzillament no seria sostenible econòmicament. Imagineu-vos per un moment que passeu anys i anys construint un castell de sorra espectacular amb tot luxe de detalls i que de sobte arriba algú amb un motlle i en fa una rèplica exacta en qüestió de segons. Doncs aquesta és la realitat del mercat. La innovació és lenta, és cara, mentre que la còpia és ràpida i molt barata. Sense un escut legal, qui s'arriscaria a construir castells de sorra? Per tant, i això és clau, hem de veure la protecció no com una barrera, sinó com el combustible de la innovació. Les patents i les marques no busquen frenar el mercat, sinó tot el contrari. Busquen assegurar que invertir en progrés sigui rentable. És l'única manera de garantir que el motor de la creativitat no s'aturi. D'acord? Ja hem identificat el repte. Ara és el moment de presentar l'eina que tenim precisament per superar-lo, la propietat industrial. En el fons, la propietat industrial és com una mena de pacte. Per una banda, atorga un dret exclusiu i temporal sobre una creació, però, a canvi, exigeix que aquesta creació es faci pública, que es comparteixi. D'aquesta manera, es protegeix l'inventor i alhora s'enriqueix el coneixement de tothom, creant un mercat que és alhora més just i més innovador. Per entendre bé aquest sistema, el millor és pensar que té dos grans potes, dues missions diferents però que estan connectades. La primera és protegir la identitat, és a dir, qui és el mercat, i la segona és protegir la creació, allò que ofereixes al mercat. Comencem per la primera, doncs. Com es construeix i es defensa una identitat única? Pensem-hi, com podem saber si unes sabatilles són realment de Nike o si un telèfon és d'Apple en un mercat que està absolutament ple d'imitacions? Doncs la resposta la trobem en els signes distintius, que són les eines que s'han dissenyat precisament per donar claritat i confiança. La marca és bàsicament com la signatura d'un artista en un quadre. Ens diu qui hi ha al darrere. Quan veiem, per exemple, el logotip de Mercedes, no només veiem un símbol, oi? De seguida hi associem una reputació, uns valors de qualitat, d'enginyeria. Aquesta és la màgia de la marca, connectar un producte amb el seu origen. I atenció, perquè una marca va molt més enllà d'un simple nom o un logotip. Penseu, per exemple, en el color blau característic de Tiffany & Co, o en la forma única de l'ampolla de Coca-Cola, o fins i tot en el so d'inici de Netflix. Tots aquests elements són marques registrades. Per què? Perquè només de veure-les o sentir-los sabem a l'instant de qui estem parlant. La protecció d'una marca dura 10 anys. Però, i aquí ve la gran diferència amb les patents, es pot anar renovant per sempre, indefinidament. I per què? Doncs perquè la idea és que una identitat, si es manté viva i en ús, no hauria de tenir data de caducitat. Això sí, hi ha una condició. Per renovar-la, cal demostrar que la marca continua en ús. Així, s'evita que algú monopolitzi un signe que ja no utilitza. Molt bé, si les marques protegeixen qui és, ara toca parlar de l'altra gran pota, la protecció d'allò que crees. Ara ens submergim de ple en el món de les invencions, el veritable motor del progrés tecnològic. Una patent no és només un dret. En realitat, és un intercanvi. És com si la societat li digués a l'inventor: «Escolta, comparteix la teva innovació amb el món, explica'ns exactament com funciona i, a canvi, et donarem l'exclusivitat per explotar-la durant un temps». És, en definitiva, una recompensa per contribuir al coneixement de tots. 20 anys. Aquest és el temps que dura el monopoli. Després d'aquest període, què passa? Doncs que la tecnologia passa a ser de domini públic i això vol dir que qualsevol la pot fabricar, la pot utilitzar i fins i tot la pot millorar. Un exemple boníssim d'això és la impressió 3D. Moltes de les tecnologies bàsiques venien de patents que van expirar i això va provocar una autèntica explosió d'innovació accessible per a tothom. A veure, aquí ho tenim tot resumit, de manera molt clara. La marca pot ser per sempre i protegeix la identitat. La patent és temporal, dura 20 anys i protegeix la creació. La primera busca claritat al mercat, la segona, progrés tecnològic. Són, com veiem, dues cares de la mateixa moneda, la protecció de les idees. Perfecte!
Ara que ja hem vist les peces del trencaclosques, ajuntem-les per veure la imatge completa, per veure com la propietat industrial actua com l'engranatge que fa girar realment la roda del progrés econòmic. El que s'aconsegueix amb tot això és un cercle virtuós. Pensem-hi. Per als consumidors ens dona confiança per triar productes de qualitat. Per a les empreses els dona la seguretat necessària per arriscar-se i a invertir en innovació. I per a la societat en conjunt, el resultat és un flux constant de noves tecnologies i millores que fan avançar el nostre món. I acabem amb una mirada cap al futur, que ja és aquí. D'aquí és l'autoria d'una obra d'art creada per una intel·ligència artificial. Com es protegeix una marca dins del metavers? Aquests ja no són dilemes de ciència-ficció, sinó reptes reals, reptes d'ara mateix. La llei haurà de ser tan innovadora com la tecnologia que vol protegir. I la pregunta clau és: estem preparats per a aquesta evolució?